Agullent tanca les festes del Miracle amb el Dia del Crist. Agullent diu adeu a un cap de setmana ple d'activitats festeres amb una jornada que comença amb la cercavila per part de l'agrupació musical d'Agullent, que ha amenitzat totes les festes per disparar posteriorment la mascleta. Siempre me mueve. Ay, están ahí. Així, el municipi Vall d'Albaidí tanca unes festes amb una gran afluència de persones, tant del poble com d'altres localitats. Una valoració molt positiva, ja dic, com hem dit moltes vegades, després d'aquest paró per la pandèmia tenia moltíssimes ganes, ha vingut moltíssima gent de tota la comarca, a part de tots els veïns del poble i familiars i amistats, i crec que una valoració molt positiva. Home, estem un poc apenats perquè ja estem en les últimes activitats, ja avui s'acaba tot aquest any de preparatius, però bueno, satisfeix sobretot perquè han eixit rodades, han eixit satisfets tots, els festers també estan contents perquè tot ha eixit com calia, així que més que tristos, satisfets. Ja de vesprada, la processó en honor al Santíssim Crist de la Salut ompli els carrers d'emoció amb els xiquets vestits de comunió i la resta de devots amb els seus ciris oferint el seu respecte al Crist. Molt bé, l'oratge ens ha acompanyat massa i hem disfrutat molt d'aquestes festes. Sí, la veritat, com diu Amor, ho han passat genial. Han sigut unes festes molt bones i per fi és una cosa bona per a la gent del poble i per als membres de la Quinta, perquè després de tants anys sense reunir-se i estar junts, fa poble i fa pinya, fa festa, sí. Bueno, dona llàstima, però ha sigut unes bones festes. Jo crec que ara se n'anem en un bon sabor de boca, després de quasi 3 anys sense poder-les disfrutar com toca, no?, en esta pandèmia que portem encara arrastrant. Molt. Jo és de veres que sempre me sorprèn, no?, aquest poble, que com manté molta força les seves tradicions i dies com avui és impressionant la gent que torna al poble, no?, gent que a voltes s'han anat a viure per treball a altres pobles o a València, i com se trobem tots en aquesta festa i la devoció que li tenen al Santíssim Crist de la Salut,
pues és molt emotiva, una processó de veres que a mi encara m'impressiona. Finalment, els focs d'artifici posen la 10 a les festes del miracle d'Agullent de 2022.